L'Ajuntament de l'Olleria llança el Bono Reactivem l'Olleria 2021. Per segon any consecutiu naix la campanya Bono Reactivem l'Olleria amb l'objectiu d'incentivar el consum als comerços i establiments locals per poder comprar producte de proximitat al millor preu i a la vegada fer més gran el nostre poble. La campanya, que estarà vigent entre el 6 de setembre i el 13 de novembre, suposarà una injecció de 120.000 euros al comerç local de l'Olleria. Aquest any, com a novetat, s'ha ampliat el tipus de bonos i la quantitat de la qual es poden beneficiar els veïns i veïnes del poble i també els comerciants i hostalers. Aquests bonos tindran el valor de 10, 20 i 40 euros, dels quals els veïns i veïnes empadronats en l'Olleria i majors de 18 anys sols abonaran la meitat i el consistori l'altra meitat, fins a un màxim de 60 euros per veí o veïna, 30 aportats per l'Ajuntament i 30 pels veïns i veïnes. Els bonos Reactivem l'Olleria 2021 es gastaran en qualsevol dels comerços, establiments d'hostaleria o serveis de l'Olleria que han decidit adherir-se a aquesta campanya i que podeu consultar al llistat de les xarxes socials de l'Ajuntament de l'Olleria. Com podem obtindre els bonos Reactivem l'Olleria 2021? Aquests bonos s'han d'adquirir de forma telemàtica mitjançant targeta bancària a través de la plataforma web que ha posat en marxa Caixa Ontinyent en www.caixaontinyent.es fins a finalitzar existències. Una vegada adquirits aquests bonos, es podran gastar presentant el número d'aquesta operació en qualsevol dels comerços i establiments adherits i en una sola compra. Participa! Reactivem l'Olleria, fent créixer el nostre poble.